Aire, avui t'hem fet venir a missió especial, podríem dir, Exacte. Perquè tu ets expert en comunicació política, ets professor de la Pompeu Fabra, i et volia preguntar, ha fet bé l'alcaldessa marxant de Twitter o no? Ho veurem amb el temps. És a dir, realment ha fet bé una cosa en la qual ella és experta, que és a fer que se'n parli d'ella. Fixa't que avui en dia, i ho estàveu comentant amb l'Adrià, al personatge polític se li demana molt també ser un personatge comunicatiu. Sempre ha estat així, no? Sempre un personatge electe de poder comunicar alguna cosa, no? De poder transmetre un missatge. Però cada vegada més el carisma polític passa a ser un carisma audiovisual, un carisma dels mitjans, de saber comunicar. Això s'ha de fer a la televisió, s'ha de saber comunicar a la ràdio, s'ha de comunicar a través de la premsa i també de les xarxes socials. Llavors, Ada Colau té una cosa, fixa't que avui ella és notícia per comunicar una no comunicació. És a dir, ella diu que deixa de comunicar a Twitter i tothom en parla. És a dir, fins i tot quan deixa de comunicar per un canal és notícia. Clar, Ada Colau estaràs d'acord amb ella o no, però discutir que és un fenomen mediàtic és indiscutible, o són ganes de discutir-ho molt, no? Llavors, ella ha fet una opció que també connota. És a dir, en el fet de deixar d'estar en una xarxa social, també estàs dient coses. Tu deixes una xarxa, ho apuntàveu molt bé, no totes les xarxes, i deixes una xarxa, que és Twitter en aquests moments, que està en debat. I que s'està qüestionant, no? Fins i tot hi ha campanyes demanant pacificar Twitter. Per tant, està donant un missatge que això de Twitter potser comença a no valdre la pena, no? O que té uns atributs annexos que no són tot el positiu que eren abans. Evidentment, Twitter no és el Twitter d'avui en dia, de quan va néixer, estem parlant de farà 15 anys o escaig. I és veritat que té una connotació més de xarxa de batalla, de xarxa del pim-pam-pum, de l'insult, algú ha dit la xarxa de l'odi. És cert, i és una mica trampós també, dir que Twitter és només això. Twitter és moltes altres coses. I no és només una responsabilitat de la xarxa el que hi està passant, és de l'ús que en fan les persones que hi són. Tu pots ser a Twitter i no interactuar en clau d'insult, de penjar continguts de qualitat, etc. Què passa amb un polític? Que es demana interacció. O les xarxes havien nascut demanant interacció. Aquesta interacció a Twitter és veritat que avui en dia, amb la professionalització d'aquests entorns, fa que hi hagi uns bots, unes màquines o unes persones pagades per atacar sistemàticament a l'adversari, amb la qual cosa et generen, amb llenguatge de política catalana actual, un Vietnam gairebé diari, no? I Colau s'ha convertit especialment en una diana de tot això? Perquè ella deia això, que notava aquests missatges d'odi i que fins i tot pensava que governaria millor sense Twitter. Són especialment, o la xarxa Twitter ha estat especialment bel·ligerant contra Colau? Jo diria que sí, perquè a més èxit, més atac. Això és també Twitter. Tindràs molta legió de seguidors que et diran moltes coses en positiu, però també tindràs una legió important de seguidors que t'atacaran. Perquè fixa't que Twitter, a diferència d'altres xarxes, va molt lligada a l'actualitat, al moment, al debat polític, no? És diferent que a Instagram. A Instagram tots hi posem la nostra part més amable. I fins i tot la reacció i el retorn de la gent a Instagram és diferent que a Twitter al moment. Tu pots penjar un contingut més informal, més desenfadat, més que transmeti un to a Instagram, o un tarannà, una manera de ser, una personalitat, que a Twitter grinyoleria. A Twitter tu t'has de pronunciar més sobre debats d'actualitat, si ets polític, si ets un representant polític, i això té una torna ja automàticament més bel·ligerant que no pas que si penges un pastís a Instagram, o unes carxofes, o una escena familiar. Què passarà? És a dir, l'alcaldessa ha obert un debat, hi haurà altres polítics, periodistes o tuiteros que la seguiran, i què passarà també amb els seus regidors i amb el seu equip? Perquè, clar, no sé si ara alguns seguiran el camí de Colau o no. Clar, aquí ja, és a dir, l'experiència et diu que alguns ja han recorregut aquest camí, és a dir, però de diferents àmbits, és a dir, tens des d'un Alejandro Sanz que en el seu dia es va emprenyar molt i ho va deixar, i va tornar. Fins i tot va fer un decàleg per sobreviure a Twitter, que un dels decàlegs era no alimentis el troll. És a dir, que si algú t'ataca i veus que només va això, no el contestis perquè li dones visibilitat. Ho va deixar Toni Soler, un periodista com Toni Soler en el seu dia, i va tornar. Ho ha deixat Ada Colau. A Trump l'ha deixat Twitter, però veurem si algun dia tornarà. És a dir, el que et diu habitualment aquests moments és que és un camí d'anada i tornada.
Jo vaticino que hi haurà algun dia en què segurament Ada Colau tornarà a Twitter. Sí? Tu creus que sí? Sí, perquè... Clar, pensa que d'aquí 2 anys tenim una campanya electoral de les municipals. Exacte. Jo no sé si es pot fer campanya sense ser a Twitter. És a dir, no cal ser, això és important tenir-ho present, per ser polític, per ser candidat, per ser representant institucional, ningú t'obliga a ser a tot arreu. No és cert que hagis de ser una xarxa social obligatòriament, i l'Adrià ho apuntava molt bé i vosaltres ho destacàveu, que era un alcalde o una alcaldessa no necessàriament ha de tenir un Twitter personal, pot tenir un de la institució. A les universitats, per exemple, al meu món, un rector pot tenir rector UPF o rector UB o per rector de l'Autònoma, és a dir, i no necessàriament és aquella persona amb aquell nom i aquell cognom. Sí que és un canal on no pots renunciar, hi ha moltíssima gent i és un canal de comunicació com pot ser Facebook o pot ser Instagram o poden ser tantes altres. I per tant és difícil renunciar-hi. Ara, no cal que hi siguis personalment. En el cas d'ella, fixa't que Ada Colau de moment ara ho deixa indefinidament, per tant, algun dia podria tornar o podria no tornar mai. És plausible que quan tot torni una mica mare també, no? El seu lideratge, les seves expectatives, tot plegat, quan estigui en una altra fase s'hi pugui atensar d'una manera més relaxada o amb més distància, però no deixa d'estar amb altres xarxes. Ella és molt potent a Facebook des de fa molt de temps, a part que ara ha descobert aquesta part més amable d'Instagram, i a l'Ajuntament hi segueix i la gent del seu equip segueix en moltes xarxes com Twitter. Per tant, realment deixar no ho deixa. Jo crec que esperem més aviat un descans, ella personalment, que no vol dir el seu projecte. Tu creus que es governarà millor o que es pot governar millor sense Twitter? Perquè aquí hi ha un altre element, no? Que és el fet d'estar connectada o de rebre... Tu pots rebre molts missatges negatius, però potser també reps alguns missatges enriquidors, no? O que et poden aportar coses bones. El secret està en saber gestionar la gestió que en facis d'aquestes xarxes i com les facis personalment i en equips. Barack Obama, poc abans de deixar la presència als Estats Units, quan ja estava en aquella fase com de tornada una miqueta de tot, va teoritzar fins i tot sobre el que era la seva relació com a president amb les xarxes socials. I ell va recomanar que un president dels Estats Units no devia mirar les xarxes socials. Concretament, no havia de mirar Twitter. Clar, el que no et venia a dir és que ell no ho mirarà, però ho mirarà tot el seu equip, que té un exèrcit, a més, un president dels Estats Units. Que ja li controlaran, no? Exacte. Però per què t'ho deia, en el fons, pel que tu preguntaves? Perquè et crea un micromón. Tot és Twitter? No. Una part de la realitat passa per Twitter? Sí, com passa per aquest plató, no hi cap tot, com passa per el Facebook, com passa per Instagram o per les notícies. Al final no deixa de ser un canal on existeix una part de la realitat. Si tu, en un moment determinat, com a dirigent polític, et perds amb el que és només debat allà, sí que és cert que, evidentment, et deixes de tota l'altra banda. Però jo la recomanació que sempre faria a un polític, un representant institucional, és sigues, si vols, a Twitter i sigues d'una manera que et sigui útil, però no deixis de fer altres coses per això. Igual com les altres coses no t'haurien de deixar mirar i treure el cap per les xarxes socials, on també passen moltes coses. El que passa és que és difícil, no?, mantenir aquest equilibri, perquè és veritat que Colau, home, era molt activa i donava la sensació que estava molt pendent, no? Això no vol dir que deixés de governar o de deixés de gestionar per fer seguiment de les xarxes o de Twitter, però sí que és veritat que ha estat destacat, no?, que algú que les havia defensat o que les havia utilitzat moltíssim i que també li havien anat bé amb ella, doncs que ara ho deixés. Sí, aquí hi ha dues coses. Una, Ada Colau és un lideratge, dèiem abans, molt potent des d'un punt de vista comunicatiu i també molt potent des d'un punt de vista emocional. És a dir, són dues condicions avui en dia per un lideratge d'èxit, però també per aquests lideratges, són aquest tipus de lideratges que es cremen molt ràpid, perquè viure amb aquesta intensitat i aquesta hiperexposició et suma, però també et desgasta més ràpidament. És difícil ser un representant institucional, ser aficionat a les xarxes socials, mirar-les i sent com és Ada Colau, no respondre-hi i entrar-hi. I quan entres, estàs fent el que deia jo de l'Alejandro Sanz, no alimentis el troll, alimentes aquesta roda. Per tant, era difícil. Però és veritat que també jo crec que des d'un punt de vista democràtic és positiu que passi això. Fixa't que, per exemple, a YouTube pots moderar els comentaris. Per exemple, a Facebook pots moderar els comentaris. Per exemple, a Instagram tu pots eliminar els comentaris que no t'agradin. En canvi, a Twitter és més selva. Però també és veritat que va en la naturalesa de Twitter. El debat, segurament, no sé si és més real, no necessàriament ho és, pot fer allò que dèiem abans, que retrata només una part, però sí que és veritat que la interacció l'has d'aguantar.
I això també el polític ho ha d'entendre. Quan és a l'oposició i és molt crític amb els representants institucionals, avui sortien, per exemple, talls de Colau, quan estava com a activista social, dient que els polítics han d'aguantar les crítiques. Crec que feia referència a algun escratx, no? Exacte. Per exemple. I, bé, les xarxes socials també et poden fer aquests escratxes. El que passa que, clar, són escratxes potser a vegades anònims, no? O de vots, o que tenen una altra dimensió, una altra intencionalitat, no ho sé. Correcte, és a dir, és cert, tu quan algú et fa un escratx davant de casa, o havia passat a més una ocasió, tampoc no tenies la identitat de tothom que hi anava allà. El problema a les xarxes, el problema a Twitter, és la sobredimensió. És a dir, perquè pot ser una veritable allau, i més quan està pagada, més quan està programada, més quan és sistematitzada. I és veritat, això pot generar un soroll que no permeti que el teu missatge ja no només es pugui sentir, sinó que pugui articular-se amb unes mínimes condicions. Són els pros i els contres. Jo crec que és veritat que ha de Colau en aquests moments. Com a mínim ha posat una part més del debat que hi ha damunt la taula, ho deies tu al principi, Fundipau aquests dies està demanant pacificar aquesta xarxa social, perquè realment la xarxa social val la pena. El que significa una xarxa social val la pena. Ara, les parts negatives també s'han de poder assenyalar per millorar aquesta xarxa. Jo sempre faig la comparativa de les armes. Una pistola, és obvi que pot disparar a una persona i matar-la, o pot matar una persona en mans d'un assassí, però aquesta pistola en mans d'un policia o d'una persona que protegeixi els altres pot evitar que hi hagi una mort. El problema no és l'eina només, és com la utilitzes i qui la utilitza. L'ús que li donem. Clar, a les xarxes socials passa el mateix. El culpable és Twitter o és el que n'hem anat fent tots de Twitter durant aquests últims anys? Aquesta és una bona pregunta. I per això jo crec que la posició de Colau també és interessant per aquest debat, perquè que hi existeixin fundacions que demanin pacificar aquest entorn, que hi hagi líders institucionals, socials, ho hem vist, dels artistes, dels periodistes, i ara una política rellevant, amb molts seguidors, 1 milió de seguidors aproximadament a la xarxa, que et digui: jo, senyors, en aquestes condicions no em veig amb ànim de fer-ho. Bé, doncs pots veure-li les parts negatives o parts d'interès que hi hagi posat, que evidentment hi seran, com amb tots els polítics, però pots intentar veure també què ha portat aquesta política a aquesta situació i si hi hauríem de reflexionar tots plegats, que realment sí. Doncs és una bona reflexió. El que veig més difícil és la solució, a això. Sí, però mira, Eva, jo crec que en moments d'aquests és quan una mica tots plegats ens autoexaminem, no? I qui no ha estat a la xarxa? Qui no s'ha trobat en situacions complicades a les xarxes? Qui, dient que deixa Twitter, ningú o gairebé ningú se'n fa ressò. Bé, ara tenim l'excusa que ho ha fet un representant públic amb repercussió i aquest debat és damunt la taula. Bé, doncs potser que tots plegats, més enllà de les parets de les universitats o dels espais que hi treballen més analíticament, ens plantegem per què som a les xarxes i si volem fer d'aquests espais entorns reals de debat i d'intercanvi o de pim-pam-pum que accentuïn el pitjor de la política. I amb cert respecte, no? Com el que tindríem si ens dirigíssim cara a cara. Toni, gràcies per venir a fer aquest anàlisi. Com sempre. Bona nit. Gràcies.